Això era i no era, bon viatge faci sa cadernera. Això era una matinada al bo de l'hivern. Mentre el sol feia per sortir de l'altra banda del Puig de Santa Sirga, naixia el fill que feia 4 d'una família de conradors. L'amo Antoni i la madona Catalina li posaren per nom Antoni Maria, en aquell infant bellugadís i despert. Va créixer en un ambient tradicional i religiós. Eren temps de privació i d'analfabetisme, però el petit esdevingué atraferit per obra de son oncle, mossèn Pere Josep Alcover. A l'edat de 15 anys marxà cap a ciutat per entrar al seminari, on va mostrar ben aviat inclinació per l'escriptura. Impel·lit per aquesta vocació, féu amistat amb escriptors i intel·lectuals de l'època, com Bartomeu Ferrà i Perelló, Miquel Costa i Llobera i Tomàs Fortesa, que van sembrar en ell per tota la vida l'esperit de la Renaixença. Aquell esperit creixé dins seu, prenent la forma d'una encesa i apassionada defensa de la llengua. El noi es feu un home, i a l'home ni tot el temps del món li bastava de tanta feina com es veia en cor d'escometre. Aquell pageset de Santa Sirga, que volia fer-se escoltar per tothom, cantar missa, el feren vicari i canonge, feu d'escriptor, d'arquitecte, d'arqueòleg, de pintor i de periodista, i mai ningú no el veia cansat o es llevar més d'hora que ell. Com si tingués formigues sota els peus, va sortir a caçar paraules i resseguir tots els camins per cercar veus. Tampoc no foren poques les eixides a l'estranger per tal de trobar-se amb altres homenots com ell, malalts de saviesa. I encara tot allò li semblava poca cosa, i no es veia satisfet fins que no feu un miracle i sacsejà la cultura d'un país, organitzant el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Tot i així, a mossèn Alcover encara no li venia la son. Era una casta d'home que, com ell, només en neix un cada 100 anys. Veient que ningú se movia per tal obra, i patxuteant 1000 vegades perquè jo no l'emprenia, a la fi me son resolt de sortir enmig i cridar als amics de la nostra llengua benvolguda i proposar-los d'emprendre l'obra magna del diccionari. Altre cop, tenim mossèn Alcover mesurant la seva força davant d'un projecte de proporcions bíbliques. Aquell repte, que hauria fet tremolar 100 homes, l'afrontava un de sol, un canonge de 40 anys, sense encara cap formació filològica, va mobilitzar bona part de la societat de parla catalana amb el designi de recuperar el llustre de sa llengua. Precisament perquè comprenen que l'empresa és gegantina, colossal, i estan convençut de la nostra curtedat i petitesa. Per això cercam, per això imploram el concurs, la cooperació de tots els amics de la llengua, tota vegada que, sol donant-nos tot les mans, fent tots un cos, és possible arribar a l'enfront, dur a cap aquesta obra. Valent-se primer de la xarxa que li facilità l'Església, va aconseguir més d'un miler de col·laboradors. De tots els racons del territori arribaven cèdules per alimentar una calaixera que s'engreixava i mai no es veia tipa. L'única manera acceptable de fer aquesta gran replega, aquest nombrós i quasi interminable inventari de paraules, és el sistema de cèdules. Això és replegar les paraules, frases i formes, posant-les un trosset de paper quadrangular de 105 mil·límetres de llarg i 74 d'ample, escrivint per llarg. No va deixar poble per conèixer, camí per recórrer, ni muntanya per trepitjar, i va fer sortir les paraules fins i tot de sota les pedres. L'empenta d'aquell home, bruixat per la llengua, ni la mort mateixa va poder-la aturar. Aquell impossible, aquella quimera,
va complir-se finalment per la mà de Francesc de Borjamoll, el seu col·laborador més fidel, just 100 anys després del naixement de mossèn Alcover. Mig per esvergir-se de tant d'estudi i de tanta tasca, mig per fer passar les hores llargues de l'estiu, mossèn Antoni Maria Alcover es ficà a espigolar rondalles. Antigues històries de fades, d'animalons que enraonen igual com si foren savis, d'homes que són com monstres i de monstres que fan com els homes. Però per ell no hi havia mitges tintes, i aquell passatemps esdevingué una nova dèria, en adonar-se del tresor que s'hi amagava. Tant fora així que d'ell mateix en feu dos, i nasqué en Jordi de Racó, que dedicà sa vida a cercar i recosir aquelles històries que distreien els infants i feien escalfar el cap dels més granats. I com calts i baixos, grossos i prims, tant d'aquí com d'allà, tots els homes s'assemblen i pateixen dels mateixos mals. Resulta que aquests contes no eren d'altres que aquells que corrien per altres indrets i en altres llengües. I essent d'aquesta manera, que una llengua és el mateix que un ésser viu, tal si fos una persona, ens resta demanar-nos quina part li tocaria de ser a mossèn Alcover. Ben bé podria ser-ne les cames, a cavall de les quals va córrer tant camins, o les mans, que mai no es van cansar d'escriure paraules i de traduir pensaments. També podria ser el pit, que va inflar d'aire la vela d'una nau que cercà un impossible, o una esquena molt suda de tant d'entomar contratemps i no revinclar-se per res del món. Ben cert que podria ser-ne el cap, precís per endreçar aquella enorme partida de coneixements. Prou de creure i pensar i creure, que mossèn Alcover s'estimaria més una altra cosa. S'estimaria més sa cor, un cor que estimar la llengua sense aturador, desmesurat i excessiu, però també prou ample per encabir-ho tot i encabir-hi tothom, perquè no s'entén una cosa sense l'altra. Un cor que bategà tant i tan fort que fins i tot avui ressona i el seu llegat encara ens mena cap a un nou horitzó. I ja està acabada la rondalla de mossèn Alcover, de mossèn Totcó, i qui en vulgui saber més, que ho vagi a cercar.